Soc l'home més orgullós del món. Veure aquesta sala plena de gom a gom, amb tants presidents, amb tants amics, amb una resposta tan lleial i tan fidel de tanta i tanta gent, amb el que ens ha costat arribar fins aquí, no em pot més que omplir-me de goig i sentir-me l'home més privilegiat del món. Molt emocionat perquè hi ha persones molt identificades amb el nostre projecte, que ens estimen molt, que ho han fet de manera altruista, que han dedicat totes les hores del món a poder estar amb nosaltres, a que aquest projecte sigui una realitat. Era molt difícil, nosaltres no teníem el recolzament que tenien altres candidatures, ho feien tots picant pedra des de baix, i avui s'ha demostrat que aquesta gra de sorra permanent s'ha convertit en una gran platja i aquest projecte és un projecte guanyador.